La V baixa no és només una lletra, és la inicial de grans valors. Voluntat. Valentia. Victòria. Visió. Veritat. La V baixa és la que prediu que per molt que caiguem, Sempre podrem tornar a aixecar-nos. La que ens diu, vinga, va. Que d'aquesta ens en sortirem. La V baixa és la forma que pot prendre la recuperació de l'economia. Si ens comprometem, tota la societat. Una economia on veí, verd i vida tinguin un nou rol. administracions, institucions, empresaris, autònoms, empleats, consumidors, junts farem que la V baixa no sigui només una lletra, sinó la forma que volem per la nostra recuperació econòmica. Junts ens recuperarem més ràpid. Fem-ho bé. Fem-ho bé. Fem-ho bé. Fem-ho bé. Fem-ho bé.